Com? Tots els jugadors. Escolta, per nosaltres és un autèntic plaer de la Copa Policial que estigueu aquí avui. Els d'UMS, òbviament, estigueu aquí, però els de Badalona, doncs bé, venir a Manresa pot suposar un problema, no, a vegades, però si ens conviden a dinar, s'organitzen la activitat i tot això gràcies doncs, a la Gemma i al seu equip i a l'escola, doncs és molt millor i segur que gaudireu del gran dia que serà avui, independentment de qui guanya el partit, i també donar les gràcies, òbviament, doncs, a Uri de Prat per haver organitzat la primera el primer àpat col·loquial, el primer àpat de la història de la Copa Col·loquial no s'havia fet mai això, més enllà d'un berenar o unes pomes, uns plàtans, unes xocolades, però que estiguem aquí tots el dijous llarder i poder gaudir d'aquest bon dinar i d'aquesta bona companyia és un luxe per vosaltres i també per nosaltres, així que un fort aplaudiment per l'organització. Una mica de